I escoltem Andreu Valor en directe al Vesprada UNESCO. I és que és el nostre convidat avui. Podríem haver començat el programa amb moltes coses, però després de tot el que va passar ahir hem decidit tranquil·litzar la situació, escoltar Andreu Valor i poder tindre-la en directe per a que ens presente els seus concerts, la seva música. Posar-les aigües clares pel meu riu, que en peixos blancs. Piedradita al Vesprada UNESCO. Buena vesprada, Luis, buenas tardes. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Tienes una actuación el sábado en el Teatro Calderón de Alcoy. Así es. El sábado a las 8:30 de la tarde, entrada de 18 euros, pero recuerdo a todos los oyentes que estamos sorteando 2 entradas para poder ir a verte. Ajá, ¿y qué es lo que tienen que hacer para poder acceder al sorteo? Porque yo no tengo entrada, entonces, pues para poder participar en el sorteo, dime qué tengo que hacer, dónde de mandar mis datos y a ver si me toca algo. Pues a través del teléfono en el que estás hablando. I per tant escoltàvem aquest àudio al principi perquè demà, pel moviment dels indignats, pel 15M, s'ha organitzat una eixida al carrer a tot el món. Millor que jo ens ho podran explicar Andrea i Sam, que són representants, podem dir-li, del 15M de Sevilla. Hola, bona vesprada. Doncs sí, demà a nivell mundial s'ha convocat una manifestació, concentració del 15M per fer això de que se continuï sentint, continuem estant al carrer i per totes les retallades i totes les injustícies a nivell polític i social que estan generant-se avui en esta societat. I així a nivell local. Per la por que demà despertem pel matí ja no vull Però que s'assabenteu de coses tan estranyes com que rescaten un jove de dins d'un camió de la brossa a Barcelona. Els bombers de Barcelona han rescatat aquest dijous, cap a les 8 del matí, un jove que havia caigut al remoll d'un camió de brossa. Segons ha confirmat l'Ajuntament, el xic de 22 anys... I és que estem a punt d'acabar ja el 2011 i comencen a haver contes, coses importants del 2011 i tonteries com aquesta que ens agrada comentar al Vesprada UNESCO perquè és l'apartat així més curiós que tenim, no? La revista Time ha publicat un recull de 10 estudis amb conclusions més òbvies del 2011. L'educació en l'abstinència no es tradueix en l'abstinència sexual real. La Universitat de Geòrgia va concloure que els adolescents educats per l'abstinència sexual no eren menys actius. Espectacular xoc de cotxes de luxe a Tòquio. L'excés de velocitat i la pluja va ser, sens dubte, la causa de l'espectacular accident que va tenir lloc en una autopista de Tòquio, en què s'ha però un poc ofensiu en manera d'arbis, perquè ja van... Crec que La poesía, un sueño constante. Puedo presumir de vivir un sueño constante, de levantarme entre sábanas calientes.